73 a 72, el femení del Vall segueix invicta, la primera catalana després de guanyar un rival directe que fins ara tampoc havia perdut. Ha caigut en la setena jornada el Premià i el Joana Ballar, alternances diverses en el partit per domini local fins a les acaballes del tercer període. La reacció del conjunt del Maresme durant el darrer quart va fer perillar el resultat. Tot i així, els 19 punts i 10 rebots de Cid Mos, acompanyats pels 13 punts de Lourdes Lorente i els 11 de Laia Gené, van permetre que el conjunt de Benet Ibáñez segueixi al capdavant de la taula. Diumenge, el Valls passarà per la pista del Morell a 3:45 de la tarda.